Kela i Nel són germans i viuen a 1,5 quilòmetres del seu col·legi. Però això no és cap impediment perquè trien el passeig com forma d'arribar al seu destí. Durant el camí, observen com un grup de iaios i iaies s'apressuren per arribar al centre de jubilats, on practiquen gimnàsia de manteniment, i uns altres veïns i veïnes s'animen amb l'activitat de moda, el running. Quan Nel i Kela tornen a casa, ja sumen més de 2.000 passos en la seva activitat diària, tenint en compte que la recomanació per portar un estil de vida saludable és arribar als 10.000 passos. Arriba l'hora de berenar i Kela i Nel elegeixen fruita per carregar les seues piles. Més tard, Nel prepara la motxilla per anar a classe de patinatge artístic i Kela no oblida la seva equipació karateca per poder practicar el seu esport preferit com cada dimarts i dijous. Els germans ja porten un parell d'anys gaudint de les activitats esportives que s'ofereixen des de la regidoria d'esports del seu poble. El procés d'inscripció va ser molt senzill. Kela i Nel es dirigiren a la Fira Esport, on es troben la majoria d'associacions, clubs i escoles esportives municipals. Triaren la seva activitat i de seguida hi havien fet colla. Cau la nit i tant Kela com Nel senten els seus músculs. També se n'adonen com dia rere dia creix la seva resistència. Ara poden fer un sprint per no fer tard sense que els seus cors pateixen una gran elevació de la freqüència cardíaca. De la mateixa manera, els resultats de les revisions anuals de Kela i Nel són magnífics. Els seus nivells de sucre i colesterol són adequats. Així mateix, la gestió de l'estrès és fantàstica i el grau de felicitat infinita. I tu, practiques esport? Practicar esport al teu poble és molt senzill. Utilitza els espais públics o acudís a les instal·lacions esportives del teu municipi. Informa't de la gran oferta. Per un poble activat, Regidoria d'Esports del poble de Castelló.